La mar i la muntanya, de Josep Martí Folguera. Misteri. La mar i la muntanya es van parlar com amigues que són muntanya i mar. La una té la veu de les onades i l'aspra veu dels boscos l'altra té. Són dues veus gegants per Déu posades perquè les dues s'entenguessin bé. Des de que el món és món, mar i muntanya, omplen l'espai amb sos remors tan braus, feréstecs quan la ràbia els acompanya i dolços quan la calma els fa suaus. L'una a l'altra s'envien son missatge, ja en lo clar dia, ja en la fosca nit. Voleu entendre, doncs, lo seu llenguatge? Jo us lo puc traduir, jo l'he sentit. La mar i la muntanya es van parlar com amigues que són, muntanya i mar. La mar. Jo sóc la imatge eterna de la vida. Lo meu panteig no para, no, ja mai. Ja brava, ja furiosa, ja endolcida, sempre ma veu ressona per l'espai. Si l'astre rei tot d'ascendir em daura, m'aplateja la lluna cada nit. Si per sospir tinc la remor de l'aura, tinc també, en canvi, l'huracà per crit. Al fons de mes entranyes tenebroses, que n'hi ha de vaixells tots destrossats? Oh, que en guardo d'històries horroroses, que en tanco de records d'afers combats. Al capdavall de mes foscors immenses, sa tomba gran la humanitat hi té. Allí, a milers generacions extenses, allí reposen, sense que els torbi res. Més al costat de les memòries tristes, de sota ma planura de crestall, també guardo riqueses ja mai vistes, mons de perles amb boscos de corall. Sol eterna, la gran, la misteriosa, la que a través dels segles s'obre pas. Sols tinc per fre la veu imperiosa que em va dient: d'aquí no passaràs. La muntanya. I jo, tan gran com tu, m'acompanyona, molt més enllà dels núvols alço el front, i en ell hi tinc, per esplendent corona, la neu més blanca que ha caigut al món. És neu pura que filtra per mes venes i que va degotant per mon rocam i es va desfent en trencadisses trenes de fonts i rius per a regar lo camp. Són fonts i rius que cap a tu davallen i reps en ells, oh mar, ton aliment. Són fonts i rius que per a tu treballen, jo sóc la que talleto eternament. Tu, al capdavall de tes foscors immenses, tens mons de perles, boscos de corall. Jo tinc en mes entranyes tan extenses la superba riquesa del metall. En mos tossals l'humanitat hi troba lo puríssim alè que viure fa. En mos reinosos boscos se renova l'aire viciat que em va pujant del pla. Oh, calma gran, solemne, majestuosa, la que regna en mos pics. Oh, sant anhel, lo que inspiro a la pensa neguitosa. Oh, com és cert que atanso l'home al cel. Cap al cel prenc la branzida, amb mos turons altius, buscant-me sort, i és que allà dalt hi ha el regne de la vida, i és que allà baix hi ha el regne de la mort. La mar i la muntanya van callar en calma fantasiant muntanya i mar. Les ones ablanides relliscaven per les escletxes del rocam esprós i els pins
i les alzines murmuraven misterioses pregàries de repòs. Lo sol ponent, vermellejant les ones, les hi anava plegant lo mantell blau, i la nit, ennegrint les valls pregones, semblava que sortís de son palau. Les paraules del mar i la muntanya ressonaven al fons de mon cor, m'omplia d'olls melancolia estranya i alçava els ulls amb religiós amor. I allà, mar i muntanya davant meu, semblaven projectar l'ombra de Déu. Heu escoltat La mar i la muntanya de Josep Martí i Folguera.